Hola, família. Ara mateix estem a Hampi, encara, que és el poble d'on heu vist totes les fotos, que són superxules. És una ciutat sagrada, és supermaca i té com, doncs, per la part on hem estat dormint, un munt de temples que quasi no hem visitat, però sí que és veritat que per la part, a l'altra part del riu, doncs sí que trobàvem uns altres temples on hi havia un munt de monos i les vistes eren molt xules. Ja us passarem alguna fotillo. I ara acabem de decidir que marxem en bus de nit, amb llits i tal, cap a Bangalore, perquè els de l'orfenat ens han dit que no, bueno, no ens han contestat. Vam enviar un mail fa 3 dies, tinc casualment una amiga que està allà, bueno, que Instagram m'ho va dir. Que en un orfenat passin de tu és molt bòtom, eh? Sí, és molt bòtom. Bueno, deuen estar a tope. Mira, estem menjant. El xaki, bueno, tiki, toki, no sé com sí. Collons es diu això, però és com una arròs a la cubana, però mil boníssim. Vegades millor. Estem menjant superbé. Estem a un lloc on ja li diem l'alcalde, perquè és un home com molt entranyable, dos de les seves filles per aquí i tal, i mengem superbé per 3-4 euros els dos. Superbo. I la veritat és que hem estat superbé aquí. Ja us explicarem, a veure si fem algun altre vídeo del bus o alguna cosa, i us expliquem com va l'aventura. Entenc que arribarem demà a Bangalore i d'allà volem anar cap a Kochi, que està al sud. Vale? Llavors anirem a l'aeroport i com que aquí no hi ha molt de wifi, intentarem comprar el vol allà directament, i si no ens anirem a un hotel per passar el dia i agafar el vol el dia següent. I res, molts besitos a tots, vale? Adéu, guapos!